Nino Vázquez, el saludem quan són, falten dos minuts exactes per a les 5 de la tarda, comença molt, molt aviat el partit, amb dos minuts d'abans, és l'analista de les seleccions catalanes de futbol, és Jonathan Ruiz. On predomina aquesta variació i aquesta alternació de... Perdona, perquè aquest que corre per banda dreta és Gabri, és un autèntic punyal, és un dels futbolistes més perillosos del Girona, ho demostra en la primera acció del partit, remata Gabri, la pilota surt fora. La primera grandíssima ocasió del partit l'hem tingut al minut 3, t'he hagut d'interrompre, Jonathan, i ja sabies per què. Perquè quan la té Gabri és sinònim de punt de cantar el primer gol del partit. Aquí veuen la rematada creuada de Gabri a Buscut. Perdó. I bueno, i això et facilita la informació que és un jugador... Ho torna a intentar el Girona, se la intentaven portar per darrere d'Auda, estaven fora de joc, diu l'àrbitre assistent, no? L'àrbitre el que ha marcat és la falta i tenim, què et deia, fora de joc. L'àrbitre s'havia posat la mà a la butxaca per a sancionar la falta. Miranda desplaça cap a l'esquerra, de costa, ha baixat a rebre, busca el desplaçament cap a dintre, el control és bo, però la jugada invalidada per fora de joc. Fantàstic el control que el deixava davant el porter. Mireu la repetició, la passada és boníssima de da costa i es plantava sol solet. De l'Espanyol el saludem, Nino Vázquez, un servidor, i Jonathan Ruiz, el nostre analista avui i el sempre analista de les seleccions catalanes, ho intenta... Doncs mira, ho intentava aquí Martí Riera, que estava pressionant, a veure si veiem l'acció repetida, però sí, potser sí que l'està agafant Martí en aquesta lluita amb Álvaro. Molt trals per ajudar en aquesta sortida de pilota i combina amb Álvaro. Álvaro busca la passada cap a dintre, a veure si pot arribar Roca, la rematada i gol de Riera. Perdona, no està Roca, està Riera. Al minut 22 de partit, a punt d'arribar al 23. Fantàstica la jugada pel centre de l'Espanyol. La passada en Martí Riera. Miri, novament, com dèiem que s'havia incorporat o s'havia incrustat entre els defenses Burla per a moure millor la jugada. Després de la seva passada ha arribat el seu company que ha vist profunditat. Estava Riera lesionat, Martí el marcador, al minut 23 tornem a veure l'acció repetida, aquí el control, la passada d'Álvaro Martí per a Martí Riera, de Martí a Martí, un és Martí de cognom Álvaro, l'altre és Martonze, que buscava la falta, la té Álvaro Martí, Martí per a Riera, Riera cap a Mateo, Mateo remata, la pilota al pal i el refús, Álvaro l'envia fora de banda, segona gran ocasió, eh? Quina rematada de Mateo. Mira que ràpid juguen, eh? Mira que ràpid juguen. Una passada per dintre, filtra. No, Burli de costa Mateo i la rematada. Aquesta rematada d'Ureña, que també ha sortit lleugerament desviada per sobre de la porteria de César. La té Mateo i a la dreta té Roca, controla, se'n va cap a dintre, ara busca la penetració en profunditat, se la posa a l'esquerra, fa la centrada, el centre-xut. Reclamaven alguns futbolistes de l'Espanyol que l'havia tocat Lluc, el porter del Girona. Sí, jo crec que tampoc, que bé ha buscat internar-se, després ha trepitjat la pilota i després aquest centre-xut sembla que no. Ah, sí, sí. Mira, aquesta és la primera, jo crec que... Per parlar. Sí. Jo m'esperava més... Espera, la té Roca, la passada, la filtra, la remata, fora de costa. Fora de joc de costa. A veure aquí. La passada de Roca en el moment que fa la passada. Ara, uf. Està per darrere, sí. Uf. De concloure la primera meitat d'aquest Espanyol Girona. Grup 3, jornada 5, divisió d'honor. La té Dau, d'atenció, perquè la passada és molt bona. A veure si pot colar-se cap a dintre. Arnau Farnós sembla que ha estat subjectat per la samarreta. A veure si veiem l'acció repetida o protesta. L'acció gironina es colava entre dos futbolistes... Bueno, jutgin vostès mateixos des de casa. No sé si... Joel, a veure si pot fer picar la pilota. No, era Nil en una de les seves primeres participacions i l'àrbitre acaba de xiular penal a favor de l'Espanyol. Aquí intentava allunyar aquesta pilota. Em sembla que ha estat Cintas en una de les seves primeres. De dir, la davantera... Mira l'acció repetida primer. Com es tira... I sí, arriba molt tard. En directe m'havia semblat Cintas, però aquí té una ocasió immillorable... El conjunt de l'Espanyol, la té Mateo, màxim golejador de l'equip, per posar terra de per mig i anotar el segon gol de l'Espanyol. Preparat a la pilota, Mateo, gol! Mateo, gol! Aquest home no perdona, aquest home està casat amb el gol, aquesta temporada va gol per partit. Jornada 5, Mateo torna a marcar, que arriba ben aviat, al minut 3 de la segona part, encara no s'havia complert, o sigui, al minut 2, al 47...
Tenim el 2, comença a passar la setmana passada. Atenció, la passada cap a Da Costa pot sentenciar el partit, no serà de primeres, haurà d'aturar-se, regira la passada cap endarrere, arriba Mateo, trepitja la pilota, remata, toca l'esquena, i atenció perquè l'assistent ha aixecat la bandera, vale, perquè ha vist el rebot de la rematada, perquè veig que Mateo, fixa't com Mateo trepitja la pilota quan remata, i crec que l'altre és Merchant, preparats per a fer el llançament. És una falta perillosa, la que hi ha a uns 25 metres, remata Roca, busca porteria, l'aturada fantàstica de Lluc. L'aturada fantàstica de Lluc, no s'ha complicat el porter gironí, ha posat els punys i mira l'acció repetida, la rematada de Roca. Molt bé, buscant porteria i no s'ha... Però jo crec que clarament ara, amb un punt igual... Oh, que bé el toc de Kemo, el primer toc de Kemo, ha estat fantàstic, falta. I falta claríssima i perillosa, favorable al Girona, falta sobre Ureña. No sé si a mi, que han darrerit una mica la posició de Nil, i ha estat jugant com amb tres centrals, i ha pujat les posicions de Joel Bona i d'Aaron. I qui mou la pilota és César, la recupera ràpidament el Girona, aquest dorsal número 14 és Nil, la perd, la recupera novament Nil, que és objecte de falta, l'àrbitre dona la llei de l'avantatge, i qui la té és Ureña, la rematada d'Ureña fora. La rematada d'Ureña amb tota la intenció del món li ha pegat molt bé. Peu dret, mirin la repetició, l'àrbitre ha donat molt bé la llei de l'avantatge, i si la centrada és bona, molt, molt centrada, fàcil, fàcil per a César, aquí hauria de morir aquest partit, l'àrbitre aixeca les mans, indica camí de vestidors, final del partit, com veuen a les seves pantalles, Espanyol 2, Girona 0, resultat just, Jonathan? Sí, pel que hem pogut veure durant tot el partit, jo crec que l'Espanyol ha sigut l'avançador.